També és cert que nosaltres ens vam sumar a la possibilitat de votar de forma separada el que és el pla estratègic de Promusa amb, diguéssim, l'aportació plurianual, perquè, doncs, efectivament, ens sembla bé fer aquest traspàs de diners, tenint la capacitat de l'Ajuntament, doncs, diríem allò que deia l'Ovidi, més senyora i més, posaríem tots els recursos, el que entenem nosaltres que és la prioritat, hauria de ser la prioritat política a tots els nivells, que és la crisi residencial que estem vivint, no només a Sant Cugat, sinó al conjunt de l'àrea metropolitana, al conjunt de Catalunya, fins i tot, doncs, al conjunt de l'Estat, que és les conseqüències, diguéssim, tan vives que tenen sobre les persones el que ha sigut l'especulació immobiliària a gran escala. Vostès ens plantegen un nou pla d'habitatge pel 2030 i ens diuen, doncs, que efectivament és ambiciós, però a nosaltres ens sembla que, tenint en compte que el problema residencial, d'exclusió residencial, no és nou del 2018 ni del 2017, l'exercici saludable que vam fer, diguéssim, per intentar situar el pla en la seva cronologia lògica és avaluar els plans anteriors. Diuen que si a un l'enganyen una vegada és culpa del que enganya i si l'enganyen dos vegades, doncs, ja és culpa d'un mateix, no? Doncs aquest és el tercer pla i com alguns de les formacions que han parlat anteriorment han parlat de fe, el que se'ns demanava és una alta dosi de fe. La fe és comprensible i és necessària, es pot fins i tot donar un marge de confiança a l'equip de govern si almenys hi ha una bona autocrítica de les polítiques d'habitatge que s'han fet fins al moment. Ho dic perquè els plans d'habitatge del 12 al 15 i el pla estratègic d'habitatge bàsicament es poden, diguéssim, concloure amb incompliments reiterats, gairebé el 80% dels objectius que es posen. No hem vist en cap cas en aquest pla ni una miqueta, diguéssim, d'autocrítica, ni una mica fins i tot d'introspecció de per què, què és el que ha passat, per què no es van doblar el parc públic d'habitatge quan el 2012 es va, diguéssim, es va anunciar que era un dels objectius polítics, per què no s'ha aconseguit ni un sol contracte de mesuria urbana, per què no s'ha explorat noves tinences d'habitatge que siguin més enllà de la construcció i del totxo, que siguin originals, que siguin, diguéssim, valentes, i per què no s'ha fet d'una forma efectivament molt més publicitada, molt més valenta, molt més capdalt, molt més prioritària com a política. Nosaltres ens hem trobat un informe complaent que és absolutament, doncs, inadmissible en la situació d'emergència residencial i poc ambiciós en la consecució d'objectius. És cert, tot depèn sempre d'on s'ho miri, que a vostès arribar a un 5% ara d'habitatge públic els hi pot semblar molt ambiciós i segurament aquest Ajuntament haurà de fer un esforç important per arribar a aquesta xifra. Però és que venim de desenes d'anys d'incompliments reiterats i, per tant, d'una desídia política pel que fa a la inversió de parc d'habitatge. Celebrem que a partir d'ara només es llogui habitatge, però la realitat és que en aquesta ciutat s'ha perdut molt i molt de patrimoni a través de la venda. Últimament, li dèiem a la tinenta, vam detectar, doncs, per exemple, el cas d'un pis precisament de Promusa que es venia d'una forma, diguéssim, no reglamentària i que a més, doncs, demanaven un sobrepagament en negre, no? Aquest és el control de la pèrdua de patrimoni que tenim en aquesta ciutat quan tenim el pitjor problema d'exclusió que genera, doncs, que la gent hagi de marxar dia sí i dia també. Nosaltres, efectivament, vam demanar aquesta votació separada perquè ens semblava, doncs, que aquest pla es pot refer, perquè hi volem incorporar, perquè hem fet moltes propostes, algunes les han agafat després, d'algunes altres les han estudiat, però jo crec que si efectivament, i ho diem des de l'honestedat, és una preocupació real de la majoria dels grups d'aquest consistori, hauria de ser també real la col·laboració i el treball conjunt. És especialment greu també que se'ns acusi de responsabilitat per fer un exercici de rigor i per no fer un exercici precisament de fe. Nosaltres pensem que irresponsabilitat és parlar d'un 7% d'habitatge públic quan tenim un 1,5% d'habitatge públic. Nosaltres pensem que és irresponsabilitat fer declaracions parlant d'un 10% d'aconseguir un 10% d'habitatge públic sense tenir en compte que aconseguir aquest 10% són 279 milions d'euros i, per tant, una xifra ara mateix absolutament inassumible per aquest Ajuntament i haver de rectificar, doncs, al cap de 15 dies i que se'ns plantegi, doncs, un pla efectivament que torna a parlar d'un 5%. Això ens sembla irresponsabilitat, perquè confon, perquè genera missatges contradictoris, perquè al capdavall ningú acaba d'entendre quines són les polítiques prioritàries i d'habitatge que hi ha en aquest consistori. Efectivament, hi ha planejaments en disputa, hi ha 650 habitatges que venen a conformar el que seria un conglomerat d'habitatge públic que contradiu totes les recomanacions de lleis d'habitatge que diu que l'habitatge protegit s'ha de disseminar pel territori per no criminalitzar i per no generar guetos, entre cometes. També hem de parlar, i ens sap molt greu, perquè en aquest pla estratègic d'habitatge hi ha la configuració de 170 habitatges de la floresta que no estan consensuats, que tenen l'oposició del veïnat, que està a les
les beceroles al consens i estan posats pel 2020, que s'hauria d'estar ja legislant aquesta obra si així fes. No s'obren, efectivament, vies d'exploració, noves maneres de tinença d'habitatge, que a nosaltres ens sembla imprescindible per començar a treure l'habitatge del mercat, que al final saben que és el nostre objectiu últim i que fins que això no s'aconsegueixi no es podrà regular. No menteixin, no es pot incidir el mercat amb un 5% d'habitatge públic, ho saben perfectament. Es comença a incidir el mercat amb un 20% d'habitatge, per tant, portem desenes d'anys de retard en aquest sentit. També ens sembla que fan bones promeses, però en relació doncs, al passat, clar, és que hem de ser desconfiades. Vostès diuen que a partir d'ara doncs, tots els pisos no se'n vendran ni un mes, però el 2017 es van perdre dos pisos a Promusa, sense, no, que teòricament pel dret de retractar doncs, a Promusa els hauria tornat aquí, doncs no, es van vendre. I finalment, tampoc coincidim doncs, en aquest concepte que sembla que l'exclusió residencial ja només afecta els joves. Això no és cert en absolut. Això no és cert en absolut. L'exclusió residencial afecta a tothom partint de la base que per viure a Sant Cugat necessites 5 salaris mínims de mitjana, que és el preu de lloguer més alt de tota l'àrea metropolitana, que sense 5 salaris mínims és impossible continuar una vida amb garanties a Sant Cugat. Per tant, qualsevol persona que no estigui en aquesta situació, que tingui una separació, situació de viudetat, situació el que sigui, és igual, qualsevol persona doncs, que no tingui una xarxa o que no tingui aquest nivell adquisitiu, ara mateix, avui per avui, no pot viure a Sant Cugat. Per tant, nosaltres votarem abstenció en el sentit de que no serem nosaltres un impediment perquè es faci efectivament doncs, aquesta transferència plurianual, però no ens sembla ni ambiciós ni suficient el pla que es planteja avui. Moltes gràcies.